Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert. Com és habitual, l'últim ple municipal va tractar moltes qüestions. Una d'elles afectava molt el dia a dia de moltes persones, i és que són molts els terrassencs i les terrassenques que diàriament agafen l'autobús. El PSC va aprovar el reglament per posar en marxa la nova targeta d'autobús T-Blanca, que substituirà la T65 i altres abonaments a partir del mes de gener. I els socialistes el van aprovar en solitari, perquè cap dels altres grups, ni tan sols els seus socis d'Iniciativa, els van donar suport en alguns d'aquests aspectes. En el debat d'avui volem clarificar les posicions dels diferents grups municipals a propòsit d'aquesta nova fórmula tarifària i, per extensió, també les seves posicions en relació al transport públic a la nostra ciutat. En parlarem amb els nostres convidats, que avui són en primer lloc el senyor Juan Antonio Gallardo, del Partit dels Socialistes. Benvingut. Hola. La senyora Mariona Vigués, de Convergència i Unió, benvinguda. Hola. El senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular, benvingut. Hola. I finalment el senyor Antoni Salvador, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, benvingut també. Moltes gràcies. Senyor Gallardo, li faríem una doble pregunta per començar. En què consisteixen, a grans trets, aquests canvis i per què els volen implementar justament ara? Primer, deixin que posi una mica en situació el que és el transport públic a Terrassa. Bàsicament, el transport amb busos, que és del que estem parlant. Som una ciutat gran, en extensió, gran en ciutadans. Tenim un transport en autobusos que és complex i s'ha anat millorant any rere any amb l'objectiu d'arribar a tots els indrets de la ciutat, de tenir unes freqüències de pas a tot arreu que siguin prou adequades. S'han anat refent aquests itineraris, s'han comprat més autobusos per la flota que tenim i d'alguna manera jo penso que aquest servei en general és prou bo. Si més no, les enquestes que fem als usuaris així ho indiquen. Un servei d'aquesta mena, que és necessari i que és molt interessant que sigui així de bo, que satisfagui els usuaris, té un cost important. I que en aquest cas aquest cost significa per les arques públiques, per aquells diners que paguem als ciutadans de Terrassa, un preu molt important. Perquè, per desgràcia, això passa sovint a tot arreu, només amb l'import dels bitllets, dels abonaments, no arribem a cobrir aquest servei. Diguem-ne, aquest servei és deficitari, cosa amb la qual ja es compta, habitualment, però també hem de mirar que aquest dèficit sigui el menys possible. Hem de fer, si no rendible, si eficient els nostres ingressos. I, per tant, veníem d'una època, per tots coneguda, en la qual les economies municipals, totes en general, per les economies municipals anaven molt millor, teníem més ingressos, per diferents situacions que ara no explicaré, i per tant es va obligar a fer una repensada de les tarifes que teníem. Vam pensar, el primer de tot, que segurament en aquest moment de greus dificultats econòmiques i per tant socials, calia fer una tarifa més justa des del punt de vista social i mirar d'anar més per la via dels ingressos que per la via de sectors de població. Fins a aquell moment funcionava un abonament per a persones més grans de 65. Facilitar a persones amb dificultats de mobilitat, com és les persones grans, facilitar-li en aquell moment la seva mobilitat, vam pensar que era més adequat posar-nos en una altra perspectiva. I es va fer una proposta de tarifa nova, aquesta T-Blanca, que substituïa aquella T65 que era gratuïta per a totes les persones més grans de 65 anys, en la qual, doncs, miraríem també que la gent gran, sobretot, que insisteixo és la que té més dificultats de mobilitat, tinguessin alguns beneficis, però s'ha de deixar molt clar una cosa. Per a algunes persones grans, sortosament per elles, tenen una pensió prou bona. I per tant, aquestes persones, segurament en aquest moment de dificultats econòmiques, haurien de contribuir una mica en el tema del pagament dels busos. I altres persones, altres nuclis de població, com són les persones discapacitades, que enteníem que també hauríem de gaudir d'algun avantatge. Queda un tercer sector que és molt important en aquest moment, que és el dels aturats. El que passa és que si mirem les tarifes que té l'ATM, l'Autoritat de Transport Metropolità, que d'alguna manera ens afecta a tots, ells ja tenen una tarifa específica per a les persones aturades, amb una rebaixa considerable respecte de la tarifa normal. Controlar l'estat permanent de cada persona aturada no és senzill per a una administració com l'administració local. I a més sabíem que havia aquella tarifa de l'ATM que deia abans. Duplicar abonaments, duplicar tarifes era massa complicat. Decisió, i allà vaig acabant en aquesta primera intervenció. Vam decidir que hauríem d'intentar que les persones grans amb ingressos limitats, que deixem clar una cosa, aquestes persones grans, aquests jubilats que tenen ingressos, moltes vegades estan amb els seus ingressos
no vivint només ells, sinó tot un seguit de persones que depenen d'ells, fills i fins i tot nets, que degut a les dificultats econòmiques del moment, fan de xarxa social i fan d'alguna manera com d'únics ingressos a les cases. I per tant, entenem que aquells que tenen ingressos més baixos havien d'estar més protegits. Per tant, la T Blanca el que fa és només proposar uns preus molt assequibles, 5 euros, 10 euros, 20 euros anuals, tot seguit, per aquells ingressos que van de molt petits a mitjans. Quan superen aquest llindar de mitjans alts, aquelles persones que tenen uns ingressos prou adequats pagarien els abonaments que estan establerts per altres. I acabo ja dient que les persones amb discapacitat i acompanyants autoritzats per aquestes persones amb discapacitat també gaudeixen d'aquests abonaments. Senyora Vigués, des de Convergència i Unió discrepen de molts d'aquests canvis. Podria explicar-nos ben bé per què? Sí, el nostre grup municipal va demanar votació separada dels acords de tot aquest dictamen, no?, referent a les tarifes de l'autobús, perquè nosaltres no estem d'acord bàsicament amb dues coses. Una és el fet de deixar sense efecte tots els carnets bus, doncs, de 65 anys dels pensionistes a partir de l'1 de gener. I una altra és les normes d'ús de la T Blanca. Amb tot i això, i per explicar-ho també, doncs, des d'un punt de vista, doncs, positiu, i perquè es vegi també quin és el recorregut del nostre grup municipal amb això, el que valorem, el que veiem de bo en la T Blanca és, per exemple, el bitllet de l'acompanyant, d'una persona discapacitada, que aquí sí que va vinculat a la persona discapacitada, no amb un acompanyant, doncs, físic en concret, o sigui que és aquesta persona el que pot fer. Seria una qüestió. I després, l'eliminació de la validació amb el passaport, que aquesta és una altra cosa que la T Blanca, doncs, a l'hora d'adquirir la T Blanca. Dit això, i que aquestes són les coses que nosaltres veiem positives. A veure, la principal diferència entre la T65, que permetien als jubilats viatjar, doncs, gratuïtament i de manera il·limitada en l'autobús, i la T Blanca ara és el topall. La renda, per nosaltres, constitueix un factor determinant per tenir dret al nou bitllet amb unes condicions, doncs, prou accessibles. Els ciutadans, els terrassencs i terrassenques que superin un límit de renda, doncs, d'ingressos, límit de 13.046 euros, no tenen dret a les bonificacions d'aquesta T Blanca. O sigui que la gradualitat és per sota, deia el senyor Gallardo, és en el moment de l'expedició, que pot ser de 5, 10, 15 o 20 euros, segons el nivell de renda, de més baix a... Però tenim que el topall són aquests 13.046 euros anuals. Clar, què ens passa? Que no hi ha gradualitat a partir d'aquí. No hi ha absolut gradualitat. A partir d'aquests 13.000 euros, tothom és igual. I creiem que això és pitjor des del punt de vista de l'equitat que no pas el que teníem abans de la gratuïtat de la T65. A Terrassa hi ha molts jubilats i el nostre grup municipal ha rebut moltes consultes, moltes queixes, precisament de ciutadans i ciutadanes, que la seva renda anual és de 14.000 o de 13.500 euros o de 15.000 euros i aquests es queden fora. I aquesta és una situació d'exclusió molt àmplia per a un grup molt important de terrassencs. Senyor Tormo, des del Partit Popular, ja fa temps que es mostren crítics amb alguns punts del sistema tarifari en els autobusos de Terrassa, i en aquest cas també han expressat les seves discrepàncies en alguns aspectes, no? En aquest cas, i segurament, doncs, desviaré una mica el contingut de les intervencions en relació tant a Convergència i Unió com al PSC. Hauríem de fer un històric, perquè és un debat repetit ja. Aquest debat ja es va produir, no per això, no menys important, el mes de febrer. I, per tant, el que es va debatre, de fet, d'una manera més extractada dijous en el ple ordinari, era una repetició del debat del mes de febrer. Però aquí seria important fer un històric en relació a per què a Terrassa hi havia una T65, que era una targeta, que el que determinava era que una persona, simplement, per l'edat, per tenir més de 65 anys, tenia bitllet gratuït. Nosaltres, en el seu moment, aquesta proposta ve determinada per una proposta electoral, potser electoralista seria més correcte dir-ho, tant de PSC com de Convergència i Unió, que són qui, en definitiva, i en aquest cas, doncs, sí que van estar d'acord, van impulsar la implantació d'aquesta targeta a Terrassa sense un estudi econòmic al darrere. Aquest va ser el primer element crític, i per això em sorprèn profundament part de la reflexió que feia el representant del grup municipal socialista per argumentar ara
l'eliminació de la T65 en favor d'aquesta T blanca. No? Però en aquell moment nosaltres vam ser molt crítics, en primer lloc perquè no hi havia un estudi econòmic de l'impacte que podia tenir la gratuïtat a partir de l'edat, i llavors a part també d'un criteri més de fons en què no compartíem que s'apliqués de manera automàtica, única i exclusivament en funció de l'edat. Nosaltres sí que som, evidentment, favorables a mesures pel col·lectiu de la gent gran, de les persones pensionistes, perquè també disposen de menys ingressos, però que la nostra reflexió era que només per l'edat no es podia determinar una mesura de gratuïtat. I en aquest sentit, sempre hem vingut reclamant, seguim reclamant ara, que es valori la capacitat econòmica i també altres col·lectius. I en aquest sentit, hem fet molta incidència amb el col·lectiu de persones aturades. I podríem posar un exemple, que seria, doncs, penso molt clar, i que s'ha produït durant aquest temps, qui hauria de tenir més dret a rebre un benefici, una mesura de gratuïtat? Una persona que té 66 anys amb 2.000 euros d'ingressos i sense cap persona al seu càrrec, o una persona que està casada amb dos fills a l'atur i que, per tant, està en una situació doncs, de sense ingressos i sense possibilitat de, en el moment, per una situació molt, molt crítica, sense feina. Per nosaltres, aquesta persona que està a l'atur s'hauria d'afavorir d'una mesura d'aquestes característiques, que tot i amb la T blanca que ara s'incorpora, una de les nostres crítiques és que es deixa un altre cop sense valorar determinats col·lectius, que tant per raons econòmiques i altres, doncs entenem que sí que s'haurien d'impulsar mesures de gratuïtat. Però torno a insistir, és una proposta que en el seu moment s'impulsa tant pel Partit Socialista com per Convergència i Unió, perquè ho tenien els seus programes electorals, sense cap estudi econòmic, això és molt important indicar-ho, sense cap estudi econòmic d'impacte, i aquí seria important que ens diguessin quin impacte econòmic ha tingut l'aplicació de la T65 durant tots aquests anys, i per anar resumint, també no allargar-me, com que tenim més oportunitats d'intervencions, i resulta sorprenent que després des del grup municipal socialista s'argumenti per substituir la T65 per la T blanca, com acaba de fer en aquests moments, que és, en certa manera, pel context econòmic. Quan s'ha aplicat la T65? Si hem estat durant tota una sèrie d'anys que la situació de crisi econòmica, i ara que fins i tot els màxims dirigents del seu moment han reconegut doncs, que van obviar parlar de crisi quan havia crisi econòmica, si la T65 s'ha aplicat en ple context econòmic de crisi. I, en canvi, no s'ha fet o no s'ha dut a terme cap actuació per part de l'equip de govern. L'argumentació que donen econòmica, des d'un principi l'hem donat nosaltres. Estan dient és que s'ha de valorar l'impacte econòmic, s'ha de valorar cap a on es prioritzen les polítiques, en aquest cas, doncs, de gratuïtat o de subvenció en el preu del transport. I tots aquests anys, i tots els diners que això ha generat... Després hi aprofundirem, si li sembla. En tot cas, amb la T blanca, el que també com a valoració molt ràpida, pensem que amb la T blanca llavors s'ha fet curt. O sigui, nosaltres no estàvem d'acord amb la T65 tal com estava plantejada, però amb la T blanca pensem que no s'arriba a tots els col·lectius i a totes les persones que, per raó de capacitat econòmica, pensem que sí que haurien de tenir facilitats des d'un punt de vista econòmic en el preu del bitllet. Per tant, s'han quedat en un camp intermig, venim d'una situació, pensem que errònia i fins i tot irresponsable, i ara ens hem quedat a mig camí. Senyor Salvador, en aquest ple i respecte d'aquest punt es va produir un fet poc habitual, que és la discrepància, en aquest cas, entre els dos o tres partits que donen suport, diguem, a l'equip de govern, perquè Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, diguem, no va votar de la mateixa manera que el PSC. Sí. Per què es va produir aquesta situació? A veure, la primera cosa que hem de situar és que el govern està format per dues forces polítiques que han discrepat històricament en molts temes i que, concretament, en aquest tema, han discrepat des de fa molts anys. En aquest sentit, a mi també m'agradaria situar la història com ha fet el senyor Turmo, és a dir, nosaltres també en el seu moment vam considerar que l'aprovació de la T65 era una mesura bastant inequitativa, bàsicament per el que he situat també a la intervenció anterior, que és que evidentment l'edat no pot ser l'únic criteri per una mesura de gratuïtat, sinó que s'han de tenir en compte altres criteris. En aquest sentit, ens vam felicitar de que al mes de febrer hi hagués una revisió d'aquesta T65. Avancéssim cap a un altre model. El que passa és que al nostre entendre ens vam quedar una mica a mig camí. És a dir, es va fer el progrés d'introduir el que són els criteris de renda com un criteri limitador. Però al nostre entendre sí que es va fer l'esforç addicional d'introduir també alguns col·lectius com eren les persones amb discapacitats i els seus acompanyants, però efectivament la renda com a criteri per si sol
no agafar bé pes suficient. El que nosaltres vam situar ja en el ple de febrer i hem tornat a situar ara és que creiem que les persones que estan en atur, que estan sense ingressos i que tenen unes necessitats de mobilitat obligada, doncs, per qüestions de recerca de feina, per qüestions de cura de familiars, etc., doncs també s'haurien de poder beneficiar d'una mesura d'aquest tipus. En el mes de febrer, en principi, hi havia semblava un compromís per part del grup socialista de cara a una revisió posterior introduir aquests criteris. La revisió posterior s'ha produït i aquests criteris no s'han introduït. Al nostre entendre, amb temes de tarifa d'autobús, doncs com amb molts altres, hem d'avançar cap a un model de tarifació social, és a dir, que els preus públics i les taxes no siguin iguals per tothom, sinó que tinguin en compte qüestions socioeconòmiques. Ja és un model que s'ha introduït en diversos serveis de l'Ajuntament de Terrassa, com pot ser el servei d'escoles Bressol, o com pot ser, també es van introduir fa uns mesos, elements de tarifació social en el que era la factura de l'aigua, del proveïment d'aigua, i creiem que amb el tema dels autobusos també s'hauria de fer un pas en aquest sentit. Sí que és cert, com deia el senyor Gallardo, que hi ha tarifes de l'ATM que cobreixen aquesta vessant, el que passa és que són tarifes molt limitatives, que acoten molt les condicions per poder-se'n acollir, amb la qual cosa moltes persones que estan en situacions econòmiques difícils doncs no s'hi podran acollir. També és cert que des de serveis socials estem fent un esforç important per intentar ajudar mitjançant ajuts a necessitats de mobilitat obligada. El que passa és que creiem des del nostre grup que aquest tipus d'ajuts s'han de tendir a situar en el que són les tarifes dels serveis, com amb els exemples que he ficat abans, els temes d'aigua o els temes d'escoles bressol. Més que res perquè des de serveis socials ens estem veient molt condicionats i molt pressionats a prioritzar ajuts amb temes que, si li volen dir així, són com molt més bàsics, ajuts de tipus alimentari o ajuts de tipus residencial, amb la qual cosa la nostra aposta és clarament intentar situar aquest esforç que s'ha de fer per part de l'Ajuntament en la tarifa i no pas en ajuts posteriors a toc. Suposo que el senyor Gallardo deu tenir molts aclariments i moltes rèpliques a fer, no? Aviam, anem a pams, perquè d'alguna manera jo defenso el que vam presentar l'altre dia al ple, no? Deia la senyora Vigués que havíem establert un límit a partir del qual ja els jubilats, les persones més grans de 65 anys, havien de pagar com un usuari normal, havien de pagar tota la tarifa o acollir-se als abonaments estàndard. Clar, tenim ara mateix 4 nivells diferents dins de la T blanca i, per tant, això, des d'un punt de vista de gestió, significa una certa complexitat. Si haguéssim augmentat el nombre d'intervals diferents, de llindars diferents, això hagués complicat moltíssim, d'alguna manera, la gestió d'aquest servei. Hem de pensar que tot allò que proposem ha de ser realista, s'ha de poder fer amb una gestió, diguem-ne, no massa farragosa. Clar, en algun punt s'havia de tallar. Jo entenc que aquí parlem de l'IPREM, que és una renda que d'alguna manera fixa el govern espanyol com a renda de referència per a altres temes, no? Les persones cobren 2 vegades l'IPREM, que són aquelles que tenen una renda anual per sobre d'uns 13.000 euros, que és la que vostè ha fet esment, són les que passen a pagar com altres usuaris. Podríem dir 2,5 també, i 3, i 3,5, i així fins a arribar no sé on. Per això només el que acaba és complicant, entenem, tota la gestió i fa finalment quasi bé irrealitzable la gestió d'aquest sistema. Havíem d'escollir i vam escollir fins aquí. Entenem que aquelles persones que tenen una renda d'aquesta mena podien, en el tema del bus, fer una despesa estàndard. Jo he parlat, vostè deia que parla amb gent que es queixava per aquesta qüestió, potser. Jo parlo amb gent gran que m'han felicitat a mi, però en nom meu, a tot el que havien fet, perquè en tenien, i m'ho deia gent que tenia rendes relativament altes, jubilats amb rendes relativament altes. Que ells entenien que en aquest moment de dificultats coneixien persones que ho estaven passant molt malament, ells podien pagar-se un abonament estàndard d'autobús i, per tant, estaven disposats a fer-ho, perquè entenien que és un moment socialment complicat i aquella solidaritat els portava a afrontar
un pagament d'aquesta mena. I coneixíem persones, també jubilades, que tenien uns ingressos molt baixos o estaven passant molt malament. Que, a més, havien d'enfrontar una part del pagament dels seus medicaments, que estaven en unes dificultats extremes. I, per tant, ells preferien pagar la part que els pertocava a partir d'ara, d'alguna manera, perquè altres no ho haguessin de fer o ho fessin amb una quantitat molt petita. Per tant, jo penso que tots podem posar exemples d'una banda i d'una altra. Està clar que la T65, senyor Turmo, es va començar a posar en pràctica en una època molt diferent, perquè, si vostè recorda que té més memòria històrica que jo a l'Ajuntament, abans d'aquest mandat, abans del 2011, els pressupostos i els ingressos de l'Ajuntament eren prou bons i cada any fèiem romanents. Teníem un lloc de dèficit pressupostari superàvit pressupostari. Jo recordo, quan vaig entrar l'any 2011, que fèiem pressupostos aprofitant romanents que venien d'anys enrere. Per tant, estàvem en una dinàmica, des del punt de vista, si més no, pressupostari de l'Ajuntament, molt diferent. I en aquell moment, políticament, es va considerar que afavorir la mobilitat de les persones grans era important, perquè el senyor Salvador ha parlat de necessitats socials. Jo entenc que l'alimentació i la vivenda són prioritats número 1 i la salut 3. Però la mobilitat urbana per a gent gran també és important. Jo penso que els ciutadans grans, a diferència d'altres, necessiten que els ajudem a la mobilitat. No tenen igual facilitat i, per tant, políticament es va decidir que fos d'aquesta manera. I la situació econòmica era molt diferent a la que tenim actualment, on no tenim superàvit pressupostari, tenim dèficit pressupostari, per tant s'havia de triar. I podíem pagar més, evidentment, la factura de l'autobús, però vam dir fins aquí podem arribar i hem de demanar a aquelles persones que tenen uns ingressos una mica més grans que facin un esforç d'equilibri social dintre d'aquestes necessitats. Bàsicament, després si cal ja dir altres coses, però una mica la filosofia que ha imperat en tota aquesta política. Vostès, Convergència i Unió, senyora Vigués, tenen en aquests moments el govern de la Generalitat i, per tant, també tenen moltes coses a dir en l'àmbit del transport públic. Quins principis haurien de presidir les polítiques que es desenvolupin en aquests àmbits? Miri, sobretot l'equitat i la justícia, no envers els ciutadans. Nosaltres pensem que, de fet, la posada en marxa de tot plegat aquí a Terrassa, la T Blanca, ha de fer que s'afini més de cara a propers exercicis, doncs, i que es trobi una situació, doncs, més equitativa. Un model més gradual de renda, que s'avancin en bonificacions socials, els aturats, la qüestió de les escoles bressol... Però jo voldria posar en valor també una qüestió que n'estem parlant una mica de refiló. Quan parlem de la gratuïtat dels jubilats, doncs, de més de 65 anys, hem de tenir en compte quina és la situació que en aquests moments, doncs, té aquest col·lectiu, no? Estem a les portes d'una llei de pensions, una llei de pensions, doncs, aprovada per el govern de l'Estat o amb bases de ser aprovada, doncs, en concepte de majoria absoluta, que no distingeix entre pensions altes i pensions baixes. Per tant, determinats discursos et fan pensar, bueno, que a veure què, no? Perquè no distingeix entre pensions més altes i pensions més baixes. Moltes famílies viuen gràcies a les pensions dels avis. I tenim que, precisament, aquests avis, amb un poder adquisitiu, doncs que, com deia el senyor Gallardo, potser superior, potser han d'ajudar en els aturats de la família, potser els fills que han tornat a casa, situacions molt complicades des del punt de vista familiar, doncs que fan que també es pugui posar en valor amb tot això. Nosaltres continuem pensant que, malgrat les dificultats, l'Ajuntament de Terrassa té recursos per atendre en aquest sentit i ja m'he recorregut, doncs, amb el camp dels pensionistes, que és un col·lectiu molt nombrós a la ciutat, i només uns números. A veure, des que l'Ajuntament ha posat en marxa la tramitació de la T Blanca al juny, s'han rebut, ho deien els mitjans de comunicació locals, 20.713 sol·licituds. D'aquestes se n'han denegat 6.073, principalment per superar el límit d'ingressos permesos, pel topall aquest que dèiem, i aquest topall és la gent que els hi ha vingut denegat i que llavors ens venen els grups municipals a l'oposició i ens diuen, escolta, per 500 euros, per 120 euros, per 150 euros no hi entrem. A casa tinc un aturat, han tornat a viure a casa, estem ajudant a negocis que no van bé i que els avis posen els seus estalvis. Vull dir que tot això ho hem de tenir en compte. La majoria de persones, a més, que podran fer ús de la T Blanca en aquest moment, doncs hauran de pagar 5 euros. 5 euros, no ni els 10, ni els 15, ni el 20, ho deien 5 euros l'any, la majoria. Estem per aquesta banda, no? Clar,
Una altra cosa, dificultats de gestió, el senyor Gallardo en parlava, en un principi estava previst que comencés a funcionar la T-Blanca l'1 de gener, totes aquestes dificultats de gestió, les reclamacions de l'usuari, tot plegat, l'1 de desembre, no l'1 de gener, l'1 de desembre, totes aquestes dificultats de gestió han fet ajornar i hi ha gent que encara no tenen les targes, que encara no saben doncs, si està acceptat o no està acceptat, i això ens ha fet ajornar-ho doncs, fins al mes de gener. Per tant, jo penso que tenim encara molt recorregut en aquest sentit, però és que de fet l'hem de tenir per força. Abans comentàvem també la qüestió, la nova estructura de mobilitat, i recordo que estem doncs, encara fent un pla de mobilitat, un estudi de mobilitat del que encara no en sabem les conseqüències, però és evident que la posada en funcionament de les estacions noves dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya farà resituar tot plegat, no? Tant les freqüències com les línies, com tot, com també potser les tarifes, quan es vegi com han anat aquests primers mesos de funcionament amb aquestes noves tarifes. Per tant, pensem que la posada en marxa de tot plegat ha de permetre doncs, anar continuant reflexionant sobre tot plegat i buscar doncs, aquests punts d'equitat doncs, que hem comentat. Senyor Turmó, hi ha hagut també alguna referència a les reformes de les pensions, eh? Sí, intenten normalment, quan no tenen arguments, és la nostra opinió, per defensar determinades actuacions, ja serà habitual, tant en el ple com en el debat d'avui, desviar el debat, que ara podríem parlar, no?, de la reforma que impulsa el govern, que precisament el que pretén és garantir que mai més es pugui tornar a produir per part d'un govern que es congelin les pensions. Per tant, el que es pretén és garantir la revalorització de les pensions. Però aquest seria un altre debat. Jo, escoltant les intervencions tant del representant de Convergència i Unió com del PSC, el que és indubtable és que cada cop queda molt més acreditat la necessitat i l'exigència de l'estabilitat pressupostària, dels equilibris pressupostaris que es venen reclamant a les administracions i que tant han criticat, no, el govern del Partit Popular per mesures que ha impulsat en aquesta línia. Perquè, en definitiva, ha reconegut el senyor Gallardo, m'ho he apuntat així, però que seria una manera d'expressar-ho, és que abans ha vingut a dir que econòmicament l'Ajuntament doncs, tenia uns bons pressupostos, tot és molt discutible, perquè tot és molt discutible en quant als números a l'hora de fer-lo, però en certa manera ha sigut com un reconeixement de que no havia prudència pressupostària. Vull dir, si el superàvit de pressupost no vol dir que s'obrin diners. És que aquí la qüestió, aquí un problema que sempre hem detectat amb els governs municipals d'aquí Terrassa és que no es valora el tema dels números. I aquest debat ja l'hem tingut en moltes ocasions, sí, que no és la prioritat els números. Vostè mateix ha vingut a dir, vostè ha dit que econòmicament o el pressupost havia superàvit, si no ho he anotat malament, pressupostari, que això possibilitava doncs, adoptar mesures amb un cost com el que tenia la T65, que el més important és que quan s'aprova la T65 no hi ha un estudi econòmic. És que és molt greu, i això la ciutadania ho ha de saber. No hi ha un estudi econòmic ni per part de Convergència i Unió ni per part del PSC, i no s'està valorant quin impacte econòmic té. És que és molt fàcil el que deia la senyora Vigués. Diu, volem afavorir el col·lectiu de les persones majors de 65 anys. Vale, quin cost tindrà? Pot assumir aquest cost l'Ajuntament? Quants milers, cents de mils d'euros són? Totes les persones només per ser majors de 65 anys han de ser beneficiàries d'una política de gratuïtat en el transport del bitllet, de l'autobús? Nosaltres pensem que no, que s'han de valorar moltes més circumstàncies. Una primera, impacte econòmic. Per tant, l'administració, l'Ajuntament de Terrassa, es pot permetre aquesta política i a partir d'aquí valorar altres elements, de fons. És que posava l'exemple, persona que tingui 66 anys amb 2.000 euros d'ingressos al mes, sense cap altra despesa, diguéssim, sense família, una persona a l'atur amb dos fills, una dona que ha de buscar treball sense ingressos, de 40 anys, qui es mereix una política de gratuïtat pel transport públic? La persona que està a l'atur, pensem nosaltres, en relació a una persona amb 2.000 euros d'ingressos amb 66 anys. Per tant, el criteri de l'edat, en aquest cas, a nosaltres ens sembla, ho he dit abans, electoralista, per no utilitzar una altra paraula, que és potser més evident, no? Que és populisme. I nosaltres, autobús gratis per a les persones majors de 65 anys, sense estudi econòmic al darrere. I aquesta és la clau. I estem parlant de números, sempre estem parlant de números. És un debat que també a vegades tinc amb representants d'Iniciativa, que els números són els impostos que paguen els ciutadans. I estem parlant de Terrassa. I per tant, des de Terrassa ens podem permetre aquesta política tarifària? Nosaltres pensem que no. Tant de bo fos possible, perquè té un impacte econòmic molt fort. Llavors, a partir d'aquí, què defensàvem? La T-Blanca és una millor opció. Sí, però pensem que s'hauria d'haver avançat més. S'hauria d'avançar més amb una escalada encara més complexa. I també feia referència al senyor Gallardo, deia,
generaria molta complexitat de funcionament, sí, com altres mesures. És que precisament en la complexitat és on hi ha l'equilibri. Què és el fàcil? Pujar impostos. És el que venen fent durant 3 anys. Pugem impostos, pugem impostos. No busquen polítiques tributàries diferenciades en funció potser del sector, si són taxes que afecten l'activitat econòmica, si són taxes de serveis socials. Què és el fàcil? Anar pujant sempre. Busquen un criteri, l'IPC, segons el que considerin, pujar impostos. La T blanca, un esclat més... De més grups, és molt complexa, sí, clar, perquè serà més just, doncs intentem fer justícia, i la justícia és complexitat, i això és el que eviten. El senyor Salvador volia intervenir. És cert, també, ho poso sobre la taula, que no s'han fet aquests estudis econòmics, d'impacte econòmic? En tot cas, quan es va aprovar la T65, jo no era regidor, amb la qual cosa no li puc respondre, no? Miri, en tot cas, jo crec que tot aquest debat el que mostra és que no tenim el tema tancat o el tenim tancat una mica en fals. I que, per tant, com també s'ha dit des de la taula, és evident que haurem de continuar avançant. Jo crec que hi ha multitud d'oportunitats que se'ns situaran durant els propers mesos per definir quin és el model de mobilitat que volem per Terrassa, amb quin tipus de mobilitat hem de descansar, bàsicament, si és una mobilitat amb transport públic, amb transport privat, i com l'hem de finançar, i quines discriminacions positives hem de fer en quant a models de mobilitat. Efectivament, hi ha elements nous, com l'entrada en funcionament dels nous ferrocarrils de la Generalitat, etc., que jo crec que ens obligaran a redefinir mapes, redefinir criteris tarifaris. Jo crec que és molt important. Volem pensar que no s'ha tancat aquí el tema de la tarifació social en el transport en autobús de Terrassa. Entenem que queda molt recorregut i que s'ha de fer. Jo, quan la senyora Vigués posava l'exemple de la persona gran que manté tota la seva família, jo li diria que el model que plantegem nosaltres és un model en què voldríem que precisament a un senyor gran no hagués de pagar el bitllet del seu fill aturat, que no té possibilitats de pagar-lo. Amb la qual cosa crec que hem d'avançar també cap a aquest model, perquè l'equitat és algo que òbviament s'ha de garantir, però la unitat d'equitat no pot ser la unitat familiar, sinó que ha de ser l'individu, i hem de garantir-ho en funció de les situacions individuals de cadascú. El senyor Salvador encetava un tema molt interessant, que és la necessitat, probablement, d'haver de repensar la nostra xarxa de transport públic arran de l'entrada en funcionament, doncs, relativament propera del perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat. En aquest sentit, per on creuen vostès que haurien d'anar els canvis? En general, veiem que, segons una enquesta recent de Temesa, els usuaris valoren positivament el servei d'autobusos, però per no caure en l'autocomplença, és bo que ens preguntem, aviam, què podem fer millor, no? En aquest sentit, els proposo, coincidint també aviat amb aquesta entrada en funcionament de la prolongació dels ferrocarrils, què hem de millorar, què hem de repensar, senyor Gallardo? Permetim que em faci dues respostes molt breus a temes que abans m'han plantejat. Jo dic que aquest inconvenient, no?, que començo, i a més haig de respondre, com van ser els únics que vam aprovar aquesta tarifa, haig de respondre a la resta de companys. Això no em preocupa, aquestes coses a mi no em preocupen, en sèrio, no tinc massa problema. El tema de la gestió, de les tarifes aquestes, no és senzill. Mirin, el tema dels ingressos dels jubilats, el tema dels aturats, pensin que l'administració local, l'Ajuntament de Terrassa, no té accés, cosa que és lògic, però que ho hem de saber, no té accés a les bases de dades d'Hisenda per conèixer els ingressos de les persones, cosa que és normal, eh? Tenim una llei de protecció de dades que això ho admet. No té accés a les bases de dades d'ocupació. No pot saber en cada moment si una persona està aturada o no, perquè el fet d'estar aturat o no és una cosa que canvia amb el temps. I, per tant, que el fet de poder accedir a aquestes tarifes fos una cosa depenent de l'Ajuntament és molt complex des del punt de vista de la gestió. He dit, a més, i no fem demagogia en aquest sentit, els aturats que tenen tots els drets del món tenen en aquest moment l'accés a una tarifa especial, que no és, evidentment, un xollo, que posa en marxa l'ATM. I l'Ajuntament, en principi, no podem fer molt més que tot això. De tota manera, que quedi clar una cosa, que nosaltres no fem electoralisme amb això i no pugem els ingressos d'una manera salvatge ni molt menys.
estem pujant els ingressos de l'Ajuntament de Terrassa igual que l'IPC, que és d'alguna manera allò que en teoria haurien de pujar els sous. El que passa que hi ha una llei de reforma laboral que el que permet no és que els sous pugin segons l'IPC, sinó que redueixen, gairebé en molts casos es proposa reduir a la meitat. I això és reforma laboral, aquella que tant diem que és una meravella, i mirem el que està passant darrerament. O que els ciutadans, sobretot els menys afavorits, hagin de pagar les noves tarifes de la justícia. Això sí que són taxes que són realment injustes i que incrementen d'una manera molt enorme unes coses que pensem que no són justes. L'Ajuntament de Terrassa ha fet habitualment una gestió escrupulosa dels pressupostos i, en molts casos, amb l'ajuda de l'oposició, que ha estat d'acord amb allò que es feia. Pensem que som un ajuntament que ha fet estalvi molts anys, per això tenim aquells romanents que deia abans, i que en aquest moment, malgrat totes les dificultats, malgrat que alguna administració com la Generalitat ens deu molts diners, estem pagant a 30 dies. Per tant, jo penso que els números els fem amb prou seriositat. El que em deia el senyor Carrera, el moderador, Carreras, perdoni, Carreras. Aviam, jo penso que és molt important. Aquí hem arribat a un acord, i això s'ha de reconèixer, amb el Departament de, podria bé o malament, de Transports, amb el Departament d'Obres Públiques, no és el nom correcte. Territori, perdoneu, gràcies. El Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, que es va posar les piles en el seu dia, va entendre que les obres del metro de Terrassa era una obra des del punt de vista estratègic cabdal i que s'havien d'acabar. I des de fa una mica més d'un any, un any més o menys, realment s'han aconseguit els diners que calien. Tots els terminis que s'hi van proposar s'estan complint. Per tant, a tots ens fa pensar que realment durant l'any 2014 estarà acabada tota l'obra, la part de senyalització, la part de material mòbil, faran trens, ferrocarrils, i per tant, més o menys, a meitat de l'any 2014 es podran començar a fer proves ja directament amb tot allò, i que segurament final d'any 2014, començament 2015, això és la part aquella d'incertesa que sempre pot haver, podrem començar a utilitzar el tren, el metro de Terrassa. Això realment és molt important. Jo recordo, perquè ja sóc gran, quan es va fer el soterrament de la via de Renfe, abans havia fet la de Catalans i després la de Renfe. Jo crec que va ser fins i tot més important la de Renfe, perquè Terrassa antigament, ho dic sobretot de cara a la gent jove que no ho recordarà, estava dividida en dos terrasses, que la separava la via i allò frenava molt. Hi havia dos o tres passos a nivell. Que fèiem unes cues enormes en aquell moment allà. La Terrassa va canviar la seva fisonomia, la seva mobilitat, el seu aspecte, a partir d'aquell moment. Jo penso que l'entrada en funcionament del metro de Terrassa també es pot ajudar a donar un pas endavant molt, molt important, que ajudi realment a que la Terrassa futura sigui molt millor des del punt de vista de la mobilitat pública, que penso que és, pensem que és la més important. Senyor Rivés? Sí. Contestar al senyor Gallardo amb tot el tema de protecció de dades i el desconeixement de la renda dels avis, no? Els avis han rebut a casa una carta en la que es demana si es dona permís a l'Ajuntament perquè tingui accés a aquestes dades. S'ha de demanar. I en funció... Sí, però ho han fet, Ho han fet, jo li he dit que, la tramitació se n'han denegat... Però s'ha de demanar un per un, 6.000... Però se n'han demanat... Vostè ha dit que no tenien accés, i tant que tenen accés amb el partit. Perdó, accés lliure. Se n'han denegat, i se n'han denegat més de 6.000 en funció d'això. Dir això. Però que no podem anar a tafanejar a l'Hisenda, vull dir, perquè no podem, és lògic, a més a més. Però aviam que ha passat això, i això suposo que complica la tramitació, però que ja s'ha de tenir en compte que passa això, no?, quan es fan. Després, referent també a una altra qüestió, no?, a l'estudi econòmic que deien que fa 2 anys, jo tampoc també desconec com el senyor Salvador, doncs o 2, o 3, o 4, o 5, referent a la T65, només el senyor Turmo. A veure, segurament aquest estudi econòmic avui dia no tindria cap validesa pel context que té tot aquest col·lectiu i pel que hem estat dient. Llavors, també ens hem de resituar aquí. Referent al pla de mobilitat, i tant que necessitem un pla de mobilitat, però és que estem pendents del pla de mobilitat, doncs tot el que portem d'aquest mandat, perquè del pla de mobilitat, de l'estudi de mobilitat, els diferents grups a l'oposició hem anat presentant propostes sobre temes de mobilitat i hem arribat ara a l'acord que se'ns va demanar
per part de la regidora, la senyora Carme Labòria, no ens presenteu res més fins que no tinguem el pla de mobilitat a sobre la taula i que puguem veure aviam què, perquè si no anem discutint coses petites, deia la regidora Labòria. Esperem tenir el pla de mobilitat i conèixer aquest pla de mobilitat en funció de què s'ha estructurat. No sigui que quan el tinguem, com que ara hi ha uns components tan importants per la mobilitat de la ciutat com serà, doncs a posar en funcionament del metro del Vallès ja no ens serveixi aquest pla de mobilitat, però és que l'estem esperant. Doncs des del mandat, jo que sóc nova, des dels meus primers plens, doncs sento a parlar de que s'està fent un pla de mobilitat. Quan podria arribar, senyor Gallardo? Hi ha una data més o menys prevista? Clar, a mi em fa por parlar d'un departament o d'una regidoria que no és la meva. Ells tenen els seus terminis establerts i jo... Van dir finals d'any segur. Espero, però no puc assegurar, No ho sé, ho sento. Era això. Senyor Turmó. Hi ha tres qüestions. Una primera prèvia, quan feia referència a l'opció de l'ATM respecte al col·lectiu de persones aturades, em sembla que és una opció que ja es va indicar el dia del ple, molt limitada, difícil accés i a més amb un cost, i que l'Ajuntament té la capacitat de fer títols propis. Hi ha títols propis i el que és el que nosaltres venim reivindicant i que fins i tot en el seu moment va estar recollit com a proposta, amb certs matisos, però en el pacte anticrisi d'un bitllet adreçat a les persones, al col·lectiu de persones en atur. Per tant, això seria possible. En segon lloc, la gestió escrupolosa. Evidentment, no hi puc estar d'acord de cap de les maneres i també bueno, un exercici interessant seria, quan es valoren els pressupostos, mirar els pressupostos dels diferents anys, de no quedar-se només amb l'ordinari, sinó agafar el consolidat, i llavors es comprovarien que les xifres de l'endeutament són realment preocupants. I li podria posar exemples molt ràpids, Somoatesa d'una banda, Parc Audiovisual d'una altra, o tota la inversió en un equipament que no discutim com a equipament, però que ha costat milions d'euros per la ciutat en una època de crisi, i que per nosaltres no hauria estat prioritari aquesta despesa com el teatre principal. Per tant, la gestió escrupolosa és la seva opinió. No? Aquí estem parlant, en definitiva, dels diners de tots els ciutadans i en què s'apliquen, si en polítiques socials o en polítiques per generar creació d'ocupació o amb altres, que no diem que no siguin necessàries en el seu moment, però no potser prioritàries o imprescindibles. I respecte al pla de mobilitat, aquí sí que em sumo amb el que comentava la senyora Vigués, jo el que sé és que està en revisió, o des del nostre grup és l'únic que sabem, que està en revisió, no vull dir si eterna revisió, però que indubtablement és necessari perquè també es situarà un nou escenari, si tant de bo ja, doncs és una realitat el metro del Vallès, que evidentment dibuixa tot un nou escenari de la mobilitat de Terrassa des d'aquesta vessant. Però també no hem d'oblidar, i nosaltres hem sigut molt reivindicatius, amb una proposta de xarxa viària bàsica que dibuixa, de fet, el pla director de mobilitat vigent, inaplicable en aquests moments, perquè hi ha moltes actuacions i també com a conseqüència de la crisi que a nivell urbanístic no es duran a terme, però que sí que ens posa sobre la taula un aspecte que no s'ha d'oblidar, i és que Terrassa hi ha més de 100.000 vehicles privats. I aquesta realitat s'ha de gestionar. Evidentment, nosaltres estem per les polítiques de promoció del transport públic, però també de gestionar les realitats. I el que no compartirem i no compartim és una política que es du a terme des de fa anys ja per part de l'Ajuntament, de l'equip de govern, molt pròpia de les esquerres, penso, que és la de penalitzar el vehicle privat sense oferir alternatives. Nosaltres el que reclamem són alternatives, buscar equilibris, afavorir indubtablement el transport públic, però saber també gestionar aquesta realitat que comporta doncs, mesures, com nosaltres pensem ara ja valentes, perquè potser s'han consolidat determinades situacions, doncs, com flexibilitzar el pas de vehicles per la Rambla de Gara, com també revisar doncs, els carrils bus que hi ha implantats a la ciutat i altres qüestions. És a dir, no ens quedem només, que és molt important, no?, la xarxa de metro local, sinó que s'hauran d'aplicar moltes noves mesures, pensem, que fins ara no s'han fet i que han fet de Terrassa una ciutat molt complexa per circular i amb situacions de col·lapse que penso que no estan justificades tenint en compte que hi ha alternatives. Les esquerres tendeixen a penalitzar el vehicle privat sense oferir alternatives prou llamineres, ha dit el senyor Turmo. Les esquerres... No ho he dit. Llamineres no, però interpretat el sentit global, no? Les esquerres i sobretot l'esquerra verda creiem en la mobilitat sostenible, que és una forma, jo crec que més adequada, de definir el que el senyor Turmo plantejava. Jo crec que Terrassa ha fet ja un recorregut important en aquest sentit. Jo demanaria a tothom que recordéssim la Terrassa de finals dels 80, de començaments dels 90, abans de que es peatonalitzés el centre, abans de l'impuls que això va significar fins i tot comercial, turístic, vital a tots els nivells. Ha fet passos, creiem que importants, més recentment, si bé potser no han tingut tanta projecció comercial perquè la conjuntura és la que és, com és el cas de la millora de la Rambla i
el guany d'espais per a vianants i per a bicicletes. I jo crec que ara, com deia abans, estem davant d'una oportunitat històrica. Aquestes alternatives que reclamava el senyor Turmo, doncs, hi seran. Evidentment, el Metro Vallès serà un eix fonamental i també tindrem una nova licitació de lo que és la xarxa d'autobusos urbans de Terrassa, que ens obre la possibilitat fins i tot a revisar el disseny de línies. Per tant, això al nostre entendre s'ha de complementar amb altres mesures, que aquestes també estan molt a l'abast municipal, com és continuar apostant per la política de pacificació del trànsit, continuar apostant per la política de carrils bus, continuar apostant per la política de carrils bicicleta i, òbviament, amb el repte i amb la voluntat de reduir el que és la densitat de trànsit a la nostra ciutat, que jo crec que és inacceptablement alta. Evidentment, en aquest sentit, cap pas enrere. Cap pas enrere vol dir que el nostre grup, evidentment, mai estarà d'acord a tornar a reobrir la Rambla al trànsit privat. És un espai guanyat per la ciutadania, guanyat pels peatons, guanyat per la gent que viu la ciutat a peu. A part de qüestions de qualitat urbana, jo crec que s'han de situar qüestions de seguretat i també qüestions de salut. Encara ara, Terrassa és una ciutat que té una qualitat de l'aire que no arriba als llindars que hi ha d'arribar. Estem davant d'una oportunitat magnífica per millorar la nostra qualitat de vida i la dels nostres fills. Aprofitem-la. Endavant, senyor Gallardo. Aviam, jo tampoc hi he entès massa bé què volia el senyor Turmo quan ha dit penalitzar el vehicle privat. Això és el que fa l'equip de govern, no ho entenc. Nosaltres no estem posant cap trava al vehicle privat. El tema del... perquè vostè ha posat només un exemple, bàsicament, circulació per la Rambla. Carrils bus, l'estacionament en superfície, zona blava, que s'hauria de revisar tota profunditat. Parlem d'això. Tema circulació per la Rambla. Mobilitat és tot, Jo vull recordar que el no circular per la Rambla, vehicles privats, va ser un procés de participació ciutadana. No va decidir de moto pròpia l'Ajuntament fent una alcaldada, ni molt menys. Va ser un procés de participació ciutadana que ens pot agradar més o menys. Ara s'està estudiant un pla de mobilitat i possiblement d'aquell pla de mobilitat tots plegats, tots junts, decidim no sé què. No ho sé, això estem estudiant i veurem què passa per aquest tema. Però el tema de les zones blaves que vostè acaba d'esmentar ara mateix, jo penso que ha augmentat el nombre de zones blaves, en molts casos demanats pels eixos comercials perquè permet rotar l'aparcament, fer que d'alguna manera tinguem un aparcament més senzill en el centre de la ciutat, un aparcament de superfície, el de... És molt habitual, que ens diuen que són demandes de determinats sectors, llavors parles amb els sectors i la demanda no és actual. És comprovable perquè ens ho demanen, no ens ho estem inventant. Nosaltres ens arriben altres informacions. Doncs és qüestió de parlar amb l'associació de... És qüestió de parlar amb associacions de veïns, però miri... Ens queden dos minuts, siguin breus, sisplau. Ràpidament, apostem per l'autobús. Per què? Mireu, ara mateix s'acaba d'aprovar per part de la Unió Europea, només a 5 ciutats d'Espanya i una és Terrassa, un projecte que es diu Smart Energy. Si tot va, com pensem, 18 milions d'euros. Entre altres coses, per poder substituir el 50% de la flota d'autobusos per autobusos elèctrics o híbrids, la qual cosa reduirà enormement el consum i la contaminació. La línia que també dèiem. Apostem per aquest tipus de mobilitat. Intervencions telegràfiques. Sí, telegràfiques. Telegràfiques. Expectants davant el pla de mobilitat. Vull recordar que només fa una setmana o 10 dies es va espatllar un autobús a la Rambla, aquell autobús es va quedar aturat, darrere hi havia una cua de 4 autobusos més, va ser un col·lapse i no hi ha un protocol establert per quan passi això. I hi va haver-hi un col·lapse horrorós a la Rambla, esperem. Col·lapse, safari, carrer Arquímedes i Galileu a les 6 de la tarda. Deixo sobre la taula i no dic res més. Puntualment. Puntualment, cada dia. Si cada dia és puntualment, doncs puntualment cada dia. I, a veure, una mica aviam posem sobre la taula tots aquells temes referents a la mobilitat sobre els quals siguem, som a temps de fer coses i fem-les. Senyor Turmo. Sí, de manera molt ràpida, nosaltres també apostem per una mobilitat sostenible, però és el que abans comentava. Tenim una realitat que s'ha de gestionar i s'han d'oferir alternatives. I en segon lloc, i molt ràpid, l'eix comercial de la Rambla és indubtable que no funciona, no és una opinió del grup municipal del Partit Popular, i en el seu moment, ja que m'ha fet referència a un procés que podríem entrar llarga i extensament a fer-ne referència, nosaltres des del Partit Popular vam fer una enquesta en el seu moment que es va facilitar a l'equip de govern i el resultat era que aquí el nombre d'encastats majoritàriament no volien que castellés la Rambla.
Nosaltres no estem dient que s'obri la Rambla d'una manera definitiva, estem plantejant flexibilitzar i que hi hagi uns trams horaris doncs, perquè puguin possibilitar, sobretot, descongestionar Arquímedes i Galileus, que allà també hi ha veïns de Terrassa. Sense obra. Sí, no, en tot cas, recordar la senyora Vigués de que ara la Rambla es pot col·lapsar un dia a l'any perquè un autobús té un problema, però és que venim d'un escenari, en el que quan hi havia trànsit rodat privat teníem un col·lapse diari perquè teníem una densitat de cotxes realment molt important. A veure, jo crec que aquí l'objectiu que ens hem d'estar marcant tots plegats és situar alternatives i aprofitar les alternatives de transport públic que entre tots anem construint. El fet de que la Rambla no hagi de suportar trànsit privat precisament permet i facilita una mobilitat amb autobús a través seu que és envejable ara mateix. Molt bé, doncs senyors, senyora, no tenim temps per més. Gràcies per acceptar la nostra invitació, per les seves reflexions a propòsit d'un tema tan important i que afecta tant el dia a dia com és la mobilitat. Gràcies a vostès també per la seva atenció.